Avui, un grup d'estudiants de quart d'ESO s'endinsen en el món de la recerca oncològica. Durant les pròximes setmanes treballaran en els laboratoris del bio al costat d'investigadors i investigadores per tal d'entendre com és el dia a dia d'un científic. Una oportunitat única per viure la ciència en primera persona. Però abans de començar, què esperen els estudiants d'aquesta experiència? I ara els hi preguntarem amb ells directament. Pol, Berta, Rita, què penseu d'aquesta experiència? Doncs jo el que espero d'aquesta experiència és que sigui inolvidable i que pugui aprendre moltes coses noves que abans no sabia. Jo el que espero també és conèixer gent nova amb la que compartim interessos i la nostra vocació per la ciència. Jo espero entendre com funciona el món de la recerca científica per realment saber si el que jo vull dedicar a la meva carrera professional és la ciència. En aquest programa no només aprendran sobre ciència, sinó que la viuran en primera persona. Trencarem estereotips, descobrirem noves vocacions i veurem la diversitat que existeix en la investigació. En el pròxim vídeo veurem com ha estat la seva experiència, si s'han complert les seves expectatives i qui sap, potser tenim un futur científic o científica.